celebrar una nova jornada del 1 de maig. Aquesta vegada des de les cases, obligats per una pandèmia que s'ha estès per les grans mancances de la sanitat pública que s'han donat especialment als països capitalistes. Soc Quim Boix i Lluch, enginyer comunista des de fa 56 anys, militant del Partit Comunista del Poble de Catalunya, que és el partit germà del Partit Comunista dels Pobles d'Espanya. Vaig denunciar l'eurocomunisme ja a l'any 1981 i s'ha demostrat que l'eurocomunisme era l'acceptació del capitalisme com fan ara els que estan a Podemos. Sempre he lluitat en defensa de la classe obrera. Per això em van detindre 11 vegades, torturar 3 d'elles i em van acomiadar de 8 empreses. Però no em van canviar ni les idees ni la voluntat de lluitar pel socialisme i el comunisme. Avui porto ja 6 anys de secretari general de l'única organització mundial de pensionistes i jubilats. Lluitem i avancem en conquestes per a que totes les persones majors de 60 anys, que som el 20% dels habitants del planeta, tinguem garantida una vida digna. És a dir, 4 coses. 1. Aigua potable a les cases, que no arriba ni a tot Àfrica, Amèrica o Àsia, ni tampoc a masses llocs d'Europa. 2. Lloc habitable on residir, sense cases de cartrons ni goteres amb calefacció quan calgui. 3. Aliments sans de proximitat i suficients. 4. Sanitat, oci, cultura i transports de proximitat gratuïts, públics i de qualitat. Tot això és perfectament possible distribuint la riquesa que entre tots creem amb el nostre treball, acabant amb el fet que un 1% de la població és més rica que el 99% restant i dedicant les riqueses generades per les persones que treballen a que la gent visqui bé. Hem de fer 7 coses que els procapitalistes no faran mai. 1. Deixar de pagar armes i exèrcits a l'OTAN, que enganya dient que porten la pau als països perquè són els que generen genocidis, amb l'objectiu imperialista de robar les riqueses naturals. Recordeu com Aznar, Bush i Tony Blair ens van enganyar dient que a Iraq hi havia armes de destrucció massiva. 2. Deixant de pagar monarquies feudals i corruptes. 3. Deixant de pagar les esglésies. 4. Lluitant realment contra els corruptes i obligant-los a retornar tot el robat, a més del càstig necessari. 5. Deixant de subvencionar les empreses privades. 6. Eliminant els paradisos fiscals. I 7. Acabant amb la realitat que siguin les empreses capitalistes les que paguen menys impostos que els treballadors per elles explotats. Aquest 1 de maig hem d'unir a totes les persones assalariades per lluitar juntes dins d'organitzacions de classe, és a dir, d'organitzacions no venudes a la patronal com avui estan els dirigents de comissions obreres i UGT. Hem de lluitar contra els nous pactes de la Moncloa, que ja han dit que firmaran quan encara no estan ni redactats. Hem d'enfortir els sindicats de classe i sumar-los a la lluita internacional que encapçala la Federació Sindical Mundial, recordant el bon eslògan "Proletaris del món, unim-nos", com diu la lletra de la Internacional, que cantarem des de les finestres i balcons aquest proper 1 de maig. Si fem això, que podem fer-ho des de les cases, si difonem aquestes idees, farem la millor celebració possible aquest proper 1 de maig, Dia Internacional de la Classe Obrera.